Arriba el temporal del fred i Càritas, l'Hospitalet de l'Infant, demana ajuda al veïnat del municipi que apropi mantes, roba d'abric, tovalloles i llençols al local de l'Hospitalet de l'Infant, ja que són objectes indispensables pel temporal del fred que estem vivint. Eh, ya hemos pedido y, y, siempre que hemos pedido eh, nos han traído bastantes. Yo, yo entiendo que, que ahora hace tantísimo frío, pero como siempre vamos cambiando los edredones, por ejemplo, pues a lo mejor hay alguien que todavía tiene alguna manta por ahí guardada. Y, y la verdad es que necesitamos, porque en este momento no tenemos ni una. Entonces veníamos a ver si, si nos hicieran el favor, si, la, si tienen, claro, pues de pasarnos alguna. Al local de Càritas el podeu trobar a la plaça de l'església número 5 de l'Hospitalet de l'Infant, amb horari d'obertura dilluns, dimecres i divendres, d'11 del matí a 1 del migdia. Per tal de facilitar que la gent pugui apropar les mantes, han posat una nova localització. Entonces, para que a la gente le sea más fácil, vamos a poner una caja grande en la sacristía, fuera que nada más es detrás de la puerta, y si ven que Caritas no está abierto, pues entonces que vayan allí y que dejen la manta, abrigos o lo que quieran. Que nosotros iremos pasando periódicamente y lo iremos recogiendo. Remarcar que són 340 persones que estan dins de càritas en espera de mantes, llençols, tovalloles o qualsevol roba d'abric. Si voleu posar el vostre granet de sorra, només cal que us apropeu a lliurar el material al local o a l'església.